El Nàstic s'encomana a Sant Magí per tenir una temporada plena d'èxits. La plantilla al complet va efectuar la tradicional visita a l'ermita del patró tarragoní quan falten pocs dies per a l'inici de la Lliga. Els granes, que debutaran contra la Unió Deportiva Logroñés aquest diumenge, van escoltar atentament els parlaments del rector de la parròquia, així com els de l'alcalde Pau Ricomà i del director general Lluís Fàbregas, en substitució del president Josep Maria Andreu, que no va poder assistir-hi per motius de salut.